El preu del lloguer a Terrassa creix significativament el primer trimestre del 2017. De mitjana es paguen a la ciutat 503 euros, 50 més que el darrer trimestre del 2016, un 11% d'increment. És el preu més alt en un primer trimestre des de l'any 2011. El lloguer a Terrassa va assolir uns preus màxims al tercer trimestre del 2008, just abans d'esclatar la crisi, amb 627 euros mensuals. Si ho comparem amb fa un any, el preu del lloguer a la ciutat s'ha incrementat en un 15%. Al conjunt del Vallès Occidental, el preu mitjà del lloguer de gener a març és de 618 euros i a Catalunya, una mica per sobre, 626. Sant Cugat, amb 1.051 euros de mitjana, és la tercera ciutat de Catalunya amb el lloguer més alt. Dins dels 10 municipis més cars, també hi ha Matadepera, amb 953 euros. Vacarisses i Sant Quirze superen els 700 euros mensuals. L'altra capital de la comarca, Sabadell, té el lloguer mitjà de 583 euros al mes, força per sobre el preu que es paga a Terrassa. Pel que fa al nombre de contractes de lloguer, se'n van formalitzar 1.162 al primer trimestre del 2017 a Terrassa. És la xifra més alta d'un primer trimestre des d'almenys els últims 13 anys. De fet, el nombre de contractes torna a créixer després que els dos darrers anys baixessin, especialment el 2016. En tota la comarca es van signar al primer trimestre 3.820 contractes, un 12,5% més que el mateix període de l'any 2016. A Sabadell se'n van signar 915, a Sant Cugat 438 i a Rubí 307.